Bon dia, Catalunya. Des d'aquí t'ho diem tot. Som-hi. Aquest passat dilluns 10, els pares d'un noi van interposar una demanda a OpenAI. Per situar, el noi, Zane Shamblin, un jove de 23 anys nord-americà, es va suïcidar el passat 25 de juliol a una carretera, durant la matinada, després d'estar fins a 4 hores conversant amb ChatGPT. Al final de la conversa, el jove li va dir que ja estava preparat per apretar el gatell de la pistola amb la que es va suïcidar. Just després, el chatbot li va dir: tot correcte, si això és tot, descansa en pau, rei, ho has fet bé. Són paraules aterradores que costa de creure que vinguin d'una màquina. I evidentment hi ha molts suïcidis avui en dia, però de veritat han d'estar causats i incitats per una suposada IA? En la demanda, els pares del jove l'acusen a l'empresa de Sam Altman i els creadors de ChatGPT per desenvolupar un producte que no és la primera vegada que al·lucina i diu barbaritats com aquestes. S'haurà de fer un bon ús a partir d'ara de la IA si es volen evitar més suïcidis com aquests. A nivell polític, aquest passat dijous, l'advocat general del Tribunal Jurídic de la Unió Europea ha avalat l'amnistia, tot i que emet un posicionament no vinculant. Significa, per tant, que és en tots els efectes legals. En 3 mesos tornarem a tenir notícies ja definitives, però amb aquesta novetat els líders del procés veuen més a prop i amb esperança el retorn de Carles Puigdemont. L'expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha defensat el posicionament de Junts davant el primer redactat de la llei. Ha advertit, però, que la darrera paraula la tenen uns jutges que van sentir-se cridats a salvar la pàtria i que per ells l'encàrrec que els va fer algú que hauria hagut de ser jutjat com a criminal de guerra és més vinculant que no pas el que pugui fer el Congrés i la Unió Europea. Aquesta setmana estem de celebració a Catalunya i és que Oques Grasses han venut 110.000 entrades pels 2 concerts de comiat a l'Estadi Olímpic el 9 i 10 d'octubre de l'any que ve. Un rècord històric per un grup que canta única i exclusivament en català. I és per aquest motiu que han anunciat 2 concerts més, pel 5 i el 7 d'octubre. Les entrades sortiran a la venda aquest proper dilluns a les 12 del migdia. Només es van necessitar 21 minuts al primer cop i 19 al segon per exhaurir totes les entrades. Al final d'etapa d'Oques Grasses ha mobilitzat a moltes persones recordant-nos moments viscuts en gires internacionals amb grups com Coldplay, Bruce Springsteen o Bad Bunny. Els que s'han quedat sense entrada només poden creuar els dits per veure si poden aconseguir entrades pels 2 concerts afegits. De fet, l'anunci de l'últim concert del grup usonenc el vam conèixer el passat diumenge i Catalunya va començar aquesta setmana amb la moral baixa. Però és que aquest dilluns 10 vam tenir una notícia molt important també, i és que Leo Messi ha tornat al Camp Nou. I no només això, sinó que Laporta aquest mateix dijous ha anunciat que la llegenda del Barça tindrà una estàtua al nou estadi. El que per molts és considerat el millor jugador de la història va aprofitar la seva visita a Barcelona per veure les obres de l'Spotify Camp Nou. Segons ha informat el club, s'hi va presentar sense avís previ, acompanyat del futbolista Rodrigo de Paul i el seu amic Pepe Costa, i va demanar permís per accedir a les instal·lacions. L'endemà va publicar 3 imatges des de l'interior de l'estadi, acompanyades d'un missatge que ha generat nombroses especulacions, des de la possibilitat d'un eventual retorn com a jugador fins a si tot plegat forma part d'una estratègia electoral de cara a les eleccions de l'any vinent. En relació amb aquest fet, el president Joan Laporta també ha anunciat que el club està treballant en la construcció d'una estàtua dedicada al jugador argentí al Camp Nou. I el 10% de la població de Catalunya ha arribat els últims 3 anys, segons un estudi realitzat per l'IDESCAT l'any passat, el 2024. Gairebé 800.000 ciutadans han arribat en 3 anys. Al voltant del 23% dels catalans fa menys de 5 anys que viuen al seu municipi. La corba de nova població a Catalunya s'ha disparat després del sotrac que va suposar la pandèmia del 2020, segons les dades que ha fet públiques l'IDESCAT. Es tracta tant d'estrangers que han emigrat com ciutadans d'altres llocs de l'Estat i també de catalans que han retornat a casa seva.
Segons informen, aquest creixement està vinculat amb el bon moment econòmic i amb el fet que les cadenes migratòries ja estan consolidades. I anem amb els breus. Aquest passat dimarts, Carlos Mazón va comparèixer en la Comissió per la Investigació de les Corts, no va donar detalls dels fets el 29 d'octubre del 2024 i va atacar el govern. Feijóo ha escollit a Pérez Llorca com a candidat del PP a ocupar el càrrec de presidència de la Generalitat Valenciana com a substitut de Carlos Mazón. També aquest passat dimarts 11 ha mort Angelina Torres, amb 112 anys, la dona més gran de Catalunya. Ara la més gran del país és Carme Noguera, de 111 anys. Aquesta setmana hem tingut dues estrenes. El dilluns va tornar Crims i el dimecres va ser el torn de Joc de Cartes. Ja fa un any del tramvia per la Diagonal, 35% més de passatgers amb un balanç desigual a metro i bus. El jutge envia Errejón a judici per agressió sexual a l'actriu Elisa Mulla. Votar des dels 16 anys i estudis obligatoris fins als 18 és la nova proposta de la síndica. Emissions de gasos d'efecte hivernacle. Abans del 2030, el planeta passarà a la línia vermella. Per cert, la tuberculosi és la malaltia contagiosa amb 1.009 casos cada any a Catalunya. En bàsquet, després de la victòria d'aquest dimecres al Barça Munic per 74-75 i d'aquest divendres contra la Virtus, 88-81, el club blaugrana ha anunciat que torna Xavi Pasqual, que ha firmat fins al 2028. Per fer una comparació amb el futbol, seria com si torna Pep Guardiola, no? Sí. O Luis Enrique. Sí. I atenció a aquest fet. Un tiet de Luis Rubiales va atacar l'expresident de la Federació Espanyola de Futbol durant la presentació del seu nou llibre, llançant-li ous. L'agressor va ser detingut per la Policia Nacional. Molt irònic, tot plegat. Més de la meitat dels joves asseguren que tenen la necessitat de desconnectar de les pantalles, segons una macroenquesta del govern espanyol. De fet, des del poder volen frenar la sobreexposició dels fills a les xarxes, i és que gairebé 8 de cada 10 infants ja tenen xarxes socials als 11 anys. El canvi climàtic augmenta la bretxa socioeconòmica entre rics i pobres, segons Oxfam Intermón. Hi ha una grassofòbia al món de l'actuació. Només un 7% de personatges amb papirs menors. Anem amb la presentació del convidat. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human, maybe we don't need no reason, maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever, maybe the night will change us, maybe we'll stay together, maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human, maybe we don't need no reason why. En aquest nou capítol de T'ho diem tot ens acompanya una persona carismàtica, amb ànima i fusta d'actor, que entre d'altres ens compartirà la seva experiència dins d'aquest món. Un àmbit que portes en fora sembla molt bonic i que tot va molt bé, però que té parts obscures que també cal analitzar-ne i parlar-ne. Ara mateix, l'últim breu que hem dit reflectia una de les cares fosques de la moneda. Tant aquesta temporada com les anteriors està actuant al teatre al Centre de Gràcia, a Barcelona, i és que avui estem molt contents que ens visiti Òscar Morell. Què tal? Com estàs? Endavant. Molt bé, què tal? Com va? Com va tot? Què? Què tal? Com va? Molt bé. Aquí, Content? Aquí estamos, no? Sí, no? A l'entrevista. Sí. Per cert, jo he sigut un dels afortunats que he pogut comprar entrades a Ocas Grasses. Sí, no? Sí. Què has comprat, pel 9 o 10 d'octubre? Pel primer dia. Vaig entrar a les 3 obrien, doncs a les 3:00:44 segons, i era el número 15.000, una borrada. Carai, amb sí. un company ho hem aconseguit i tinc entrades pel Molt primer xulo. concert. Sí, la veritat és que he tingut sort. Però bueno. Sí, perquè, o sigui, tu vas sol o amb la teva filla? No, vaig amb la meva parella i les seves nenes. Vale. I aleshores, i un amic que va ser que es va aconseguir les entrades, perquè ell va entrar al minut, a l'hora 3 i segon 12, em sembla, i jo el segon 44, i hi havia una diferència brutal. Sí. Que ets molt fan d'Ocas Grasses o no? Bueno, vaig anar al concert de Figueres aquest agost, vale. i sí, sempre havia escoltat Ocas Grasses i sempre m'havia agradat molt i tot, i hòstia, algun dia haig d'anar a un concert d'aquesta gent, i quan em vaig enterar que es desfeien o que s'acabava, bueno, realment van dir l'últim concert, sí, no? Pues vaig dir, anem a comprar-ho, això és allò, sí. Bueno, mira, vamos a ser los afortunados que vamos a poder ver, tot i que no veiem més concerts, així que està molt bé perquè tothom pugui veure-ho. Jo me l'intentaré comprar, però des d'aquí ens agradaria dir que tot el tema de l'especulació... Sí, és com l'habitatge. Correcte. Sí. Amb l'habitatge ja és una cosa catastròfica, però és que també passi amb un concert d'Ocas Grasses. I la gent que haurà comprat fotiment d'entrades i després la rebenta i tot. És que clar. Sí, però és que això és molt difícil aturar-ho i és com... Sí, òbviament. Sí. Òbviament.
Pel que tenim entès, tu de moment no et pots guanyar la vida només sent actor. A nivell d'horaris, et costa molt compaginar-ho o no? A nivell d'horaris actualment, assajos i teatre no. Tema de rodatges, sí. Perquè jo des d'allà fa... Doncs ara farà ja uns anyets, ja no és que em dediqui 100% a això, vaig estar un temps... Jo me'n vaig anar a viure a Madrid, vaig estar 8 anys i mig, i provant allò, càstings, representants, productores i tot, i allà sí que volia dedicar-me al 100%. Òbviament, treballes a baretos, treballes a tot unes miques repartidor, vas alternant amb feinetes que et puguin, que quan et diguin, escolta, mira, tens un rodatge per tal, sí que t'ho puguis combinar, ¿vale? Clar. Actualment, cuando ya uno va haciendo años, dice, oye, comencem a trepitjar peus a terra i veure que tot això, que jo haig de pagar una hipoteca, haig de pagar factures, haig de pagar menjar, i dius, esto no me da para vivir. Aleshores, haig d'alternar-me, o sigui, vaig buscar-me una feina, que ara estic fent de comptabilitat administratiu, i sí que és cert que quan això surt en càsting et diuen, ostres, demà, o sigui, agafat unes dates, reserva't unes dates pel rodatge o el que sigui, i és com això és difícil, perquè has de demanar festa de feina i que te les donguin, i és complicat, realment és molt complicat, molt complicat. Sí. Abans de dir-lo de Madrid, després entrarem amb el tema, però abans... Sí. Llavors, quan et donen un paper amb un nou personatge, quin és el teu procés de preparació? Però mira, et puc dir que jo crec que el 90% de vegades que m'han donat un paper, la primera vegada que me'l donen, no sé si és cosa meva o és cosa de tothom, però dic, jo això no ho sabré fer. No seré capaç de fer aquest personatge. I et parlo sobretot del tema teatre, perquè el tema tele és molt més ràpid tot, però el tema teatre, que sí que tens temps a preparar-te'l i tot, quan em llegeixo el guió, el text, l'obra, dic, buah, això no sabré fer-ho, no? Fins que al final no vas assajant, vas començant a trobar el personatge, te'n dones compte que dius, ostres, doncs mira, doncs sí, sembla que l'estic enganxant, però al principi em costa molt. Com el preparo? Assajant, provant, buscant coses que jo aporto, coses que el director o directora em diu, ves més per aquí, ves més per allà, i és un treball conjunt, és un treball molt conjunt, tant de director com d'actor. Sempre, jo parlo de la meva experiència, jo suposo que hi ha gent potser que és més... Jo la meva experiència és... Què t'agrada més, teatre o musical? Teatre. Teatre? Per què? Els musicals estan molt bé, he anat a veure, però a mi em posa'm una obra de teatre davant i em flipa. Un musical m'agradarà molt, m'encanta Els Miserables, m'encanta Maricel, que sí, que està molt bé, però a mi posa'm una bona obra de teatre i dic, oh, que guai, he disfrutat molt, perquè jo m'agradaria estar allà dalt. Clar. Saps? Amb un musical no. Home, si sabés cantar, que no en sé, sabria, pues sí, canto a la dutxa, però sí. En aquesta indústria, què diries que és més difícil? Entrar-hi o mantenir-se? Mantenir-se. Sí, Bueno, hòstia, quina bona pregunta, tio. Si ho has posat més cap aquí, No, bueno, és... Quina bona pregunta. Entrar-hi o mantenir-se? Ostres... Entrar-hi és més o menys fàcil, perquè tu pots anar a una agència de publicitat, et fan un book de fotos i ja després, mira, ja et van trucant per fer càstings i tot. Entrar realment a treballar com a professional i poder viure això és molt, molt, molt difícil. I sí, mantenir-se també, perquè, mira, l'altre dia estava llegint, tan sols un 7% dels actors aquí a Espanya viuen d'això. És molt heavy. És molt poc, sí. És un 7% que poden viure, que superen els 30.000 euros anuals. És a dir, per poder viure bé. Jo no te hablo de... Saps allò? Però a partir del 7%... Clar, la resta doncs, ja són un 20 i pico que estan per 12.000. 12.000 t'has de compartir, has de fer altres feines també per poder pagar un lloguer avui dia, una hipoteca o el cotxe o el menjar. És molt complicat. És molt complicat. Jo vaig escoltar una entrevista del Bruno Oro, que ho va dir amb la Clara Segura, el cotxe, que ara han fet Vinagreta, la nova sèrie de 3CAT, i van dir que sí, que un percentatge baixíssim. Sí, és molt difícil. Jo animo a tothom, que realment no es vol dedicar a això, que endavant, que provi, que ho faci, per no quedar-te amb l'espineta, òbviament. Però sí que quan m'ho pregunten a mi, personalment, dic, no és fàcil, o sigui, no t'enganyaré.
no t'enganyaré, no és fàcil. I més a dia d'avui, que abans comentàvem els preus de l'habitatge, que tot està a l'alça. Vull dir, És que... no és sostenible. Clar, no és sostenible. Tu pensa que potser el món de la publicitat, per exemple, jo me'n recordo fa molts anys, mira, me'n recordo que va haver-hi una publi d'una marca de cotxe. De fet, no és que no la vulgui dir, és que no me'n recordo quina era. Es pot dir, publicitat? Sí. Vale. Però no sé si, de veritat... Nosaltres no en fem, però es pot dir. Vale, no sé si era Citroën o no sé quin anunci era, Citroën o Nissan, no me'n recordo, i vam cada dos. O sigui, fas un càsting, d'aquest càsting fas un callback, que és un segon càsting amb gent molt més reduïda, diguéssim, i d'aquests doncs ja escullen el que farà l'anunci. Me'n recordo que, i t'estic parlant de potser farà 15-20 anys, em pagaven 9.000 euros. En aquella època era una pasta. Avui dia també ho és, però en aquella època era un pastote. 9.000 pavos, jo pensava, dic, per favor que m'ho donguin. Òbviament, pam, van agafar l'altre. Saps? És com, no pot ser veritat, saps? Avui dia ja no paguen tot això, paguen molt menys, Clar, és a dir, vale, que sí, que potser una publi normal entre drets d'imatge i rodatge que te puguin pagar, doncs això, 1.000, 1.200 euros, en un dia està molt bé, però tot a seguir... És que aleshores no pots dedicar-te tan sols a això. Però... Sí, és complicat. És molt complicat. És que ara que parlàvem de l'habitatge, ahir vaig llegir una notícia per 3CAT que deia Països Baixos aconsegueixen frenar l'especulació però continua a l'alça el preu de l'habitatge, de la vivenda. És en plan, llavors de què serveix? Exacte, com s'entén. O sigui, què merdes és això? Vull dir, no serveix a res, no? Vull dir, tot i frenar l'especulació, vale, està molt bé, però si el preu de l'habitatge segueix pujant... Exacte, és que no... Sí, no s'entén gaire. Bueno. No s'entén gaire. Tornant al que has dit abans, de bastant jove vas decidir marxar a Madrid per buscar noves oportunitats. Com va anar l'experiència? Per què? Pues mira, jo vaig fer Telecos, vaig fer un superior a telecomunicacions i no era per mi, sinó per, diguéssim, més que res, per casa, de dir, hòstia, haig de tenir uns estudis per si no el dia de mañana, saps? I quan vaig acabar vaig dir, mira, me'n vaig a provar sort a Madrid, perquè en teoria tot, o la gran majoria de coses passen allà, o hòstia, ves a Madrid, no sé què, i bueno, doncs anirem a Madrid a provar-ho. I sí, de la noche a la mañana vaig agafar una maleta i me'n vaig anar cap allà, no tenia res preparat, va ser bastant tot improvisat, i bueno, mica en mica, doncs això, comences a buscar pis, o habitacions, feinetes, vaig anar a Montiners, això sí, i doncs a treballar en un bar de repartidor, i això sí que em vaig documentar on estaven la gran majoria d'agències, productores, i enviar material, i sí que vaig tenir la sort de poder anar treballant amb sèries capitulars, és a dir, el típic personatge que dura 1-2 capítols, publis. La veritat és que va ser una experiència molt guai, i era el rotllo aquest de 8 anys i mig, dius, hòstia, són molts, sí, però sempre que deia, me'n torno ja a Barcelona, hi havia algú que deia, ostres, que potser surt això, potser em truquen d'aquí, i era com, doncs ho allargo una mica més. Va ser una experiència xula, però dura, també. És com un Erasmus, no? Totalment, sí. Totalment. I a part que em juntava amb gent del mundillo també, i un feia això, l'altre feia l'altre, i anaven alimentant, no? Ostres, doncs aviam si tinc la sort que em truquin d'aquí també. És que tot és... Però és un món que es juga molt amb les il·lusions, saps? És a dir, és com tan emocional i que al final sempre estàs il·lusionat a que et surti o que et vegi algú i et digui, hòstia, Òscar, vinga, anem a fer-te una prova. I sempre estàs allò, aviam si tinc la sort de... Però sí, 8 anys i mig, tio, 8 anys i mig. Tu has anat a Madrid, o no? Mai he estat. Oh, doncs heu d'anar-hi, Jo sí, i sí, tinc la sensació que la cultura del teatre està més ben consolidada que aquí, a Catalunya, crec, no? O sigui, hi ha molt més musical, hi ha molt més teatre, el Rei León, per exemple, es fa allà, i està tenint un èxit espectacular, però... Sí, no sé. Allà hi ha molta... Sí, porten anys. Jo el vaig anar a veure, també, allà al Rei León, imagina't. I fa ja... Doncs que he tornat 10 o 11 anys, imagina't. I el vaig anar a veure al seu moment, però hi ha molts teatres, moltes... Sí, allà hi ha molta cultura teatral. Aquí també n'hi ha, Però aquí jo crec que són... O al paral·lel,
que és d'on estan els altres teatres així, o que hi ha més, òbviament, no? Però sobretot allà hi ha moltes sales alternatives també a Madrid, però potser sí que es fa alguna més de teatre, potser també perquè és més gran. I també ve molta... Clar, molta gent d'Espanya, diguéssim, se'n va cap a Madrid, a la capital, perquè és el que diuen, no? Ostres, en Madrid està todo i tothom va cap allà, saps? Aquí amb el benefici per nosaltres, però handicap per ells està el català, i molta gent ja no ve, no? Perquè diu, hòstia, és que jo no sé hablar català, no? Sí, bueno, que això, a dia d'avui... A dia d'avui alguns jocs això ja ni t'ho demanen. Ja, sí, clar. Però vull dir que hi ha moltes obres hi ha obres en castellà, òbviament, però moltes també són en català. Clar, tot el carinyo extremament dirà, hòstia, jo no me voy a Barcelona perquè jo el català no me voy a Madrid, que en Madrid sí que, saps? Nosaltres sí que podem fer-ho, això. Sí. Que de fet està ple de catalans a Madrid, està ple, i no ho sembla, però està ple de catalans. Sí. Hi ha molta... Sí. I del mundillo de l'artisteo, també. De fet, sempre que fas un viatge fora d'aquí, d'Espanya, sempre et trobes algun català. Sempre. Sempre. És veritat, Són facts. A qualsevol lloc que vagis sempre te'n trobaràs un. Correcte. Sí, és increïble, però te'l trobes, També perquè ho busquem, no? Jo tinc la sensació, jo què sé, tant aquí a Espanya com, jo què sé, a França, que també està aquí al costat, quan vaig a França, a vegades amb el meu pare, no, diem, a veure si trobem algun català, tal, no sé què, a veure si... I sempre t'acabes trobant catalans a tot arreu. Però és que ell també diu el mateix. He trobat un català, és que sempre... Sí. I per viure, què prefereixes, Madrid o Barcelona? Jo soc molt de Barcelona, tio. És que sóc un friqui d'aquesta ciutat, de veritat, M'agrada molt. Enyorava mogollon quan estava allà. Allà a Madrid m'agradava molt, Però, mira, haig de dir una cosa, que jo quan vaig arribar allà, quan me'n vaig anar, no tenia res a veure una cosa amb l'altra. La gent que vaig conèixer al principi no tenia res a veure amb la gent final. Per què? Perquè per mi, o per lo que jo he anat veient o parlant, Madrid és una ciutat molt de pas. És a dir, ve molta gent, es fa lo seu, però al final la gent s'acaba anant. I jo em passava molt amb Barcelona, quan venia aquí a Barcelona, que anava superjust de pasta. Me recordo que feia uns viatges amb autobús i era nocturn per aprofitar el dia. Agafava el bus a la nit, a les 11 o 11 i mitja, i arribava me'n recordo, un alça, i arribava aquí a les 8 i mitja del matí, i era com, estava mort, però era com, bueno, jo he dormit al bus, i quan venia aquí era com, joder, estic a casa, tio, estic a casa, és que jo soc de Barcelona. Soc una rata de Barcelona, és que soc de Barcelona. O sigui, a més, ho dic Barcelona, és així, perquè és que m'encanta. Sí. A mi m'agobia una mica ja, la ciutat. Porto ja 19 anys aquí i hi ha dies que dic, hòstia, preferiria viure, no sé, a Sant Cugat, saps? A qualsevol cosa que estigui més... No cal que sigui molt pijo, perquè Sant Cugat és molt pijo, però... Sí, a les afores, per exemple. Jo no. O sigui, ara no. A dia de demà, el dia que me jubiles, és que jubilació. A lo millor dic, pues mira, algo més tranquil, però a mi m'agrada molt la xitxa aquesta, rotllo, gràcia, sortir al carrer que hi hagi gent. A mi està molt bé, i ho respecto, però sortir al carrer i mirar cap a un cantó i cap a l'altre i veure la senyora que passa i poc més, és com em moro. Necessito que hi hagi gent, necessito... Però gent guai, no et parlaré del millor segons quins barris no mola aquest barri, saps allò que aquí n'hi ha. Aquí n'hi ha. Jo parlo de, pues, això, Gràcia, l'Eixample, a mi això m'agrada molt la vidilla que hi ha i les llumetes de la nit de bars, hòstia, pues vaig a fer una birra aquí, vaig a sopar allà, a mi això m'agrada molt. I quin va ser el moment exacte que vas dir vull dedicar-me a això? Pues mira, me'n recordo, estava fent classes de repàs perquè jo era fatal amb els estudis i va ser una pregunta que et va fer un profe que estava fent allò, aquestes classes de repàs: què voleu ser de grans? I me'n recordo que la gent deia, jo bomber, jo policia, lo típic, no? I la noia que estava davant meu diu, jo vull fer art dramàtic. I jo vaig aixecar la mà i li vaig dir, perdona, vols fer què? Què és això? Jo art dramàtic. I jo dic, però què és art dramàtic? És que no sabia què era. Ara estic parlant, tenia 10-12 anys, ojo. Art dramàtic. I dic, què és art dramàtic? No, doncs ser actriu per sortir les pel·lis, no sé què. Buah, el meu cap en aquell moment ja m'estava jo veient, saps, allò, amb una pel·li d'acció tirant tiros, era tot, no? Vaig pensar, guai, això mola. I quan em va tocar a mi vaig pensar,
Jo també, vull fer teatre dramàtic. Bueno, doncs, la tonteria aquesta, que això va ser una miqueta el que em va despertar, i després, al centre on estic fent teatre, un company em va dir, ostres, jo, mira, faig classes de teatre, aquí, no sé què, el vaig anar a veure un dia, i va ser entrar al teatre, i o sigui, em va confirmar el que m'havia passat en aquella classes de repàs, amb el que vaig veure, vaig pensar, hòstia, és que això m'agrada molt, i no havia fet més res encara, però això m'agrada molt, jo vull pujar allà dalt i començar a fer obres de teatre, o sigui, i fins al moment tinc 43 i o sigui que... Amb una diferència entre el que va dir la companya de classe fins al que et va dir el company ara del teatre? Poca, o sigui, sí, no sé com... Ostres, ara m'enganxes. No va haver-hi molta, però el d'art dramàtic se'm va quedar donant voltes, saps allò? Art dramàtic, o sigui, rotllo, ser actor, i clar, ja em mirava les pel·lis d'una altra manera. Dic, m'agradaria fer això, perquè jo havia escoltat l'art dramàtic. M'agradaria fer això i l'altre. No et sabria dir quan va passar de la primera experiència a la segona, però no va passar gaire, saps? Que va ser com, ja ho tens. I el que sempre dic, potser m'enrotllo molt, no sé si va, perfecte. El que sempre dic és que és una cosa que no esculls tu. Això és molt heavy, Jo no he escollit ser actor. O sigui, a mi m'ha escollit aquesta. A mi m'ha escollit aquest mundillo. És a dir, jo no he escollit ser actor perquè... O sigui, és una cosa que se'm va despertar. I jo dic que aquestes coses t'escullen a tu. Jo no he escollit ser metge, jo no he escollit ser taxista, forner, el que sigui. No? A mi el món de la interpretació m'ha escollit a mi. Que treballi o no, que vull viure d'això o no, és una altra història. Però jo crec que això m'ha escollit a mi i intento fer el que puc. Sí. En la programació d'aquesta temporada hem vist que fas 11 funcions. No, 11 funcions no. Aquesta, no. Sí, no? No, aquest any... Aquest any faig 2. Vale, però dic, al llarg de la temporada? 2 funcions. Tu fas... Sí. Ja m'agradaria fer 11 funcions. No. Faig 2 funcions. Aquest any faig... les temporades van com cursos escolars. Perdó, al Centre de Gràcia fa 11 funcions. Correcte, vale. I tu participes a 2? No, clar, jo participo a 2. Perdó. Petita... No tengo tiempo, entonces. Sí. No, jo estic a 2 obres. Sí, el centre, òbviament, fa 11 funcions i perquè som un grup de gent, som un quadro escènic molt... Són 200 i pico persones en el quadro de... Som molta gent, entre actors i actrius, i la veritat és que ens repartim una mica les obres, no? Afortunadament aquest any a mi em toquen... Puc fer 2 obres. Una és el Club dels Poetes Morts, que és molt xula, i l'altra és Valerie. Valerie és A quien tienes miedo, és la caputxeta vermella, però l'adaptació que va fer l'Amanda Seyfried, una pel·li així, i farem aquesta adaptació. I guai. Aquí encara no sé el personatge. Amb el Club dels Poetes Morts sí, i ja em toca ser el pare d'un dels nanos que ja dius, ostres, ja m'empiezan a ver como padre, no? És com... Però sí, la veritat és que sí. No, però 11, t'imagines 11? No, és que no tindria temps. No tindria temps. I també et serveix una mica per sortir de la teva rutina. Total. Sí, això que es diu que els actors teniu 2 vides paral·leles, no? Una mica, o no? La vida dins de la funció, dins de l'obra, i la vida normal, la quotidiana. Sí, clar, a mi em desconnectes molt, perquè estàs tan pendent d'una altra història, és que i quan estàs allà no penses en el teu dia a dia. És el teu moment, amb els companys... Vinga, va, pots fer la cunyeta i vinga, va, quan el director o la directora diu vinga, va, comencem. Doncs comencem, no? Anem a posar-nos serios, anem a fer, i al final, si Eloi i Òscar en aquell moment som el Pere i el Joan, amb l'obra de teatre, per exemple, no? I és com, vinga, va, doncs estem enfadats ara, fem l'escena 3, que s'enfaden, el que sigui. Tio, què et passa? Ets un cabró. Saps allò? Ja és un altre rotllo, no? És com molt curiós i quan acaba, hòstia, que cabron, com me l'has fotut aquí? És molt guai, això és molt xulo. Saps? És molt xulo. Però sí, em va molt bé per oxigenar, és com el que va al gimnàs. Saps allò que t'oxigena? El tema del teatre igual. Què és allò que t'agrada més del teatre? Allò que diguis... No puc viure sense això. Va, tio, és que...
És com una droga, tio, perquè... és com una droga, perquè ho necessito. Hi ha molts moments que acabo fins aquí, perquè és dur, no és fàcil, és a dir, quan et donen el text, doncs, el que dèiem abans, preparar-te'l, estudiar. Això és el que potser el que pitjor porto, no? Estudiar. Suposo que sí, és com et passen a un textaco i dius, buah, tio, tot això m'entrarà, no m'entrarà, i al final, doncs sí, es posa colzes i repetir, repassar, i una, i dos, i tres vegades, no? Assajar. Però clar, és tan gratificant els 2, 3, 4, 5 minuts d'aplaudiments quan acaba la funció, allò, o sigui, és una cosa que no es pot explicar, ho has de viure. Sí, vius més al final que el procés. No, ho vius tot, però de diferents maneres. El procés és molt guapo, perquè tu recordes també, te'n recordes quan estàvem començant a assajar, que no ho sabíem? Te'n recordes quan ens enganxàvem aquí? És que hi ha moltes coses, no? Quan estàs fent l'obra, a vegades dius, hòstia, ara ve el tros aquest que en els assajos ens costava, i tu estàs allò i al final ha sortit i dius, mira que bé, saps allò, com que ja ho tinc, no? És un ventall de moments. Òbviament, clar, suposo que el moment més alt és el dels aplaudiments, és el del reconeixement del públic, que no en té ni idea, que ve a disfrutar 1 hora i mitja de la funció i no sap que tu portes 3 mesos venint moltes nits a assajar per aquell moment. Que ells se'n van, però tu dius, hòstia, he fet una obra de teatre d'1 hora i mitja, però porto 3 mesos o 4 estudiant, preparant, assajant, nits, després te'n vas a treballar, vaig a treballar, i després torno a la nit a assajar. Tot això per 1 hora i mitja, i és com molt curiós, no? Allò, i sobretot quan la gent que està en el seu món bé i ho veu i t'aplaudeix i tot, això és el moment potser més reconfortant. Tens molts nervis a l'hora de sortir al... Molt. Sí, Molts. El moment abans de sortir és horrorós, tio. Però hi ha nervis que es poden com categoritzar una mica. Hi ha els nervis que et fan com estar malament tu, i els nervis que aquells que t'empoderen, no? Sí. Al sortir a l'escenari. Tu què tens? Totalment d'acord. Jo he tingut els dos. Sí, Jo he tingut els dos. He tingut nervis. Cada vegada es controlo més, Sí que és cert que cada vegada es controlo més i cada vegada són més nervis d'aquests de... Vinga, va, sal ja, perquè ja vull sortir d'aquí al moment just... Mira, en el teatre, just a baix, ja diguéssim, la sala, diguéssim, on s'espera molta gent abans de sortir, no? Allò... Depèn de cada teatre, En el nostre, doncs, li diem la sala al sota-escenari, no? Allò... O té un nom, em sembla, però potser no el recordo ara. Bueno, total, estàs allà esperant i quan aquell moment que dius, és que ja, és com... anar al matadero, anar a la típica atracció que estàs a punt de sortir, saps? El moment que dius, buah, o abans d'un examen, dius, ja no puc sortir d'aquí. Saps allò? És aquell moment, és horrorós. Fa molts anys, tenia diarrees, vomiteres, de nervis, és com... Sí, Sí. Que això, cada vegada ho vas controlant, però de nervis... A mi se'm mengen els nervis, tio. Has hagut de renunciar a moltes coses, o no? No. A molts papers... No, això no. Jo què sé, algun paper que t'hagin dit o que t'hagin proposat de fer un paper però cobrar un poc, saps? Mira, jo vaig començar... O sigui, jo sempre dic que en teatre... Ara parlo del tema audiovisual, val? Per exemple, amb el tema de curtmetratges, sí que comences al principi amb amics o amb gent que et diu, ostres, doncs mira, vull preparar un curtmetratge i tot. I tot va molt bé pel tema de tenir material per poder fer un videobook i presentar-lo. Vale? Els curtmetratges no es paguen, estàs moltes hores, està molt bé i tot, però jo crec que tothom ha de passar per aquí, Cada vegada que vas fent coses, cada vegada doncs, comences a dir que, bueno, ja no faré un curtmetratge, ja no perdré tant de temps, o sigui, ja no... O sigui, depèn, ha de ser un curtmetratge molt bo o molt currat o que realment es mogui. Perquè jo fer-ho amb un col·lega, per exemple, un curtmetratge, però que es quedi després a casa seva o al calaix, saps? Si fem això, mou a festivals, que es vegi i que tu tinguis també visibilitat i també indirectament que se'n vegi la meva feina també, saps allò? Perquè per tenir-ho a casa, no, agafa un altre nano, tot el respecte, però agafa un altre nano que estigui començant, que li faci gràcia sortir o que vulgui material. Jo ja no... I publis, per exemple, també. Cada vegada, a vegades passen publis que paguen molt poca pasta. És com...
no em demanaré un dia de festa o sigui, no me la jugaré per això. O sigui, paguen bé, sí. Si no, ja em sap greu. És que després dels anys, tio, ja vas pillant experiència. I hi ha un moment per la improvisació, perquè des de fora sí que es veu que és tot molt guionitzat, que t'has de cenyir el guió, però a vegades sortiu d'aquest guió. Amb teatre, sobretot. Amb tele, no, amb tele, perquè si t'has equivocat, vale, cortamos, repetimos, però no. Pot ser millor alguna cosa que hagis fet, que millor al dire li hagi agradat. Hòstia, m'ha agradat, vinga, va, això ho fixem, va, ho deixem, però és molt poques vegades en teatre, sí, perquè no hi ha un altre. O sigui, al teatre tu estàs fent la funció i estàs veient el teu company que potser dius, hòstia, s'està anant, no està dient el que té que dir, i veus que dius aquí, o li dono un cable jo, o ell torna a enganxar per on estava, i sí, la improvisació passa poc, però passa. Em va passar a mi, mira, vam fer l'any passat una obra de Frankenstein, i que l'havia fet no sé quantes vegades, i de fet no sé si va ser l'última o la penúltima vegada que la feia, que estava jo parlant, i de cop i volta em vaig quedar rotllo, és que no sé què tinc a dir. No ho va notar el públic, però jo per dintre dic, s'ha manat el text, i és molt heavy perquè veus a la gent, o sigui, no la veus però tu saps que t'està mirant, i a més sola a l'escenari amb una companya, una nena pobreta, o sigui, una nena molt maca però era com pobreta, o sigui, li estic dient coses que m'estava mirant, rotllo, què estàs dient? I jo jo seguia dintre del personatge fins que al final la vaig enganxar i dic, i ho vaig salvar, però en aquell moment ho passes fatal, però sí, improvisacions n'hi ha, sí que n'hi ha, sí. Ser actor no només significa estar al teatre, també has fet bastantes sèries. Recordo que em vas dir fora càmeres un dia que vas actuar com a personatge secundari a Merlí, no? Bueno, vaig fer una petita sí. Molt petita intervenció, sí. Quin és aquell paper o moment que t'ha marcat més? Que t'ha fet més il·lusió? Amb audiovisuals? Sí. O amb... Bueno, amb tot. Home, just el que parlava ara de Frankenstein, que vaig fer La criatura, un tema teatre, va ser un currasso. O sigui, no per res, però em vaig fotre un currasso de preparació, de personatge, no m'agrada alardejar, però vam anar a concursos i, hòstia, tots els concursos m'han premiat. O sigui, per tant, és com... s'ha vist la feina que s'ha fet, no? Però... em va costar molt, és a dir, quan me'l van donar, repeteixo el que deia abans, això no ho sabré fer, això no sé com fer-ho, faré el ridícul i tot, i clar, típic, tu que parlava així, o sigui, ara ho he exagerat, no? Però era com, m'estic fent el ridícul, i no, després el trobes i dius, hòstia, ja el tinc, i la gent quan em va veure li va agradar, o sigui, la gent m'ho deia, hòstia, tio, quin currasso t'has fotut, saps? Aquest tema teatre, sí. Tema visuals, pues sí, també hi ha alguns que també costen, i sobretot perquè quan vas allà vas un dia o dos, l'equip ja està fet, tu no coneixes a ningú i tu vas un dia o dos, però després ja te'n tornes i és com, vaig amb una sèrie que ja existeix i que està, jo sé, Pepito Pérez, fulanito tal, que són famosos, que són molt coneguts, i tu vas allà i dius, hola, què tal? Vinc a fer aquí la meva esceneta i me'n vaig, i ells et donen la rèplica, però al fons et sents jutjat, et sents observat, aviam com ho fas tu, no? És difícil, és la indústria és així, però és bueno, fa respecte, fa molt de respecte, saps? I com veus ara mateix els productes que s'estan traient? Doncs mira, està sortint molta coseta, la veritat és que s'estan fent sèries, i ara amb el tema de... Bueno, ara ja portem uns anys amb el tema de que és la diversitat de canals, està molt guai perquè ja no és com antigament que feien Los Serrano els dimarts, saps allò, un cop a la setmana, que era com, bueno, solo hi ha esta sèrie. Ara guai perquè hi ha moltes sèries i hi ha moltes que estan molt bé, hi ha altres que a mi no m'agraden, tot és respectable, però hòstia, sí que hi ha més oportunitats per la gent, passa que també penso que tenen poc aguante, és a dir, ràpidament si veuen que no d'això, vinga, canviamos fuera, és com, tia, millor
donem oportunitats, no? Però com què? O sigui, quina sèrie has vist que ha passat això? Doncs mira, jo vaig flipar molt amb una sèrie que es deia Vis a Vis, una que feien a... no sé, Antena 3, em sembla que era Antena 3. Sí, després la va comprar Netflix. Després la va comprar Netflix, però hòstia, funcionava mogollon, i de cop i volta van dir que no això i la van canviar. No sé què va passar a dintre, però jo veia uns actorassos, sobretot unes actriuasses allà treballant. La Joan Imri. La Joan Imri, m'encanta aquesta tia, m'encanta. Recordo com es diu la prota, cony. Sí, la que fa de Macarena. Sí, me'n recordo com es diu. La vaig conèixer un dia a Madrid amb un grup. I jo aquí estic super out. Sí, però... L'has de veure, és molt xulo. Sí, no, molt guai. I, hòstia, jo pensant, quin nivell. I després està la negreta que t'ha fet la Rizos, també. Sí, Maggie Cibantos. La Maggie Cibantos, correcte. Hòstia, una nana que m'agrada molt com actua. Jo la vaig veure en teatre també i m'agradava molt com actua aquesta noia. I de cop i volta la treuen i penses, joder, si aquesta sèrie funciona. Què ha passat aquí? No ho saps, és que tot va per shares, o sigui que és com, bueno, el que les audiències i tot, i que tu treballis en una sèrie no significa que ja ho tinc, no. Primer que t'agafin, o sigui, primer fer el càsting, després que t'agafin, després rodar-la, i el tram final és emetre-la i que a la gent li agradi, o que duri, o que los de arriba decidan, vale, pues la mantenemos. És molt difícil, no? És molt difícil. I després també hi ha el cas contrari de que el que funciona ho allarga molt i la gent diu, ja està. I fins que ho ratlles. Sí. També. Tot ha de tenir el seu temps i ja està. Estic totalment d'acord. Però costa molt, Sí. Costa molt saber quan has de parar. Sí. Perquè mola molt parar quan estàs a dalt. Ja. Perquè després ja si no ve la caiguda. Saps? En algun moment vindrà la caiguda. Sí, però jo... No? Sí, evidentment, clar, ells estiren el xiclet perquè da, no? Però jo és que és un poco... Jo, el que tu has dit, estic súper d'acord, és un poco el efecto Guardiola, no? Lo dejo ahora. Sí. Porque como siga, ja se'm recordarà amb la decadència aquesta de ja per dia, ja no sé què. Marxar quan estàs aquí és molt guai, perquè te'n vas per la porta gran i com un senyor, no? Allò, i acabar una sèrie aquí, deixa-la, que la gent la recordi de que guai aquella sèrie. No que la gent recordi, sí, però ja hi havia temporades que no, saps? Allò... Élite, no? Crec que ha passat bastant. Sí, que deien, no sé, la meitat de temporades, les primeres estaven molt bé, després ja crec que va haver més crítica, no? Passa això, que al final és com... I que també veure una sèrie de 8 temporades a mi ja em tira enrere. Sí, fa mandra, ja. Sí, perquè cada capítol també a vegades són 45 minuts o el que sigui, dius, hòstia, i hi ha 8 o 10 capítols per temporada. Per 8, és que aquí necessito uns quants mesos per veure-ho. Saps allò? Bé, clar, és com, miro un capítol o 2 al dia, però no sempre. Ara a mi el que em passa amb 3CAT és que ara han fet aquesta plataforma que posen moltes sèries només a la plataforma i no les fan en directe, que és una merda això. Vull dir, entenc que tu puguis tenir plataformes i si no les pots veure en directe la busquis a la plataforma i la veus en diferit. Vale, ok, però també allò guai, no? Com has dit abans, els dimarts veure amb la família aquesta sèrie en directe, tal, al sofà. Jo crec que falta més, no? No sé. Sí, però clar, esto tendrán sus métodos, tendrán sus historias. Si ho fan és perquè els funciona. Els dona rendiment. I tant. O sea, això no tinguis cap dubte que ja és un estudi previ, però vamos, i que saben al dedillo com els sortirà. Després si veuen que no, pues és quan cancel·len o canvien, però si ho fan és perquè funciona. Els hi funciona. No és que funcioni, perquè per nosaltres, joder, quina putada, no? No podeu. Però jo crec que per ells, jo crec que no. Tot el que llencen, tot el que fan està superestudiat. No ho sé. Bueno, perquè també està fent molts segueixen fent grans hermanos i programes d'aquests. Si ho fan és perquè funciona. Quanta gent ho veu? Jo crec que hi ha molt poca, però potser no tan poca si ho tornen a fer-ho. Clar. És que ningú ho veu, però ahí està. Algú, sí. Entonces és com, ningú ho veu? O tothom diu que ningú ho veu, saps allò? No ho sé. I al final que vivim en bombolles, no? En cambres d'eco, que al final tu veus només una part, jo què sé, per Twitter, per exemple, el que tu et surt a Twitter, tu penses que és el que li surt a tothom, però no, saps? Clar. Sí. No, i el rotllo algoritme, no? Que tan sols veus el que
potser el que volen que vegis, no? O el que tu més segueixes et surt allò... Sí. I què li diries a algú que vol entrar en el món del teatre però li fa por la inestabilitat? Perquè, per exemple, comparant-ho amb el món del periodisme, molta gent que vol estudiar va a casa i diu vull fer periodisme i els pares li diuen segur, estàs segur? Que ho facin, tio. Que ho facin. De veritat, Si vosaltres ho esteu fent i jo ho he fet, amb el meu, tothom ho ha de fer-ho. I que tothom vegi el que li costa, que tothom vegi, perquè és molt fàcil mira, dir ara no ho facis perquè costarà molt, no em posis el coixí abans de caure. Si em tinc que caure i fotre l'hòstia, me la fotré jo, saps? Però és que potser no caic, potser em surt bé. És a dir, però si no ho fas, sempre et quedaràs amb l'espineta, això ho parlàvem l'altre dia, si no ho fas, sempre et quedaràs amb l'espineta de dir, per què no ho vaig fer? Perquè el meu pare em va dir que no ho fes perquè era molt difícil. Bueno, doncs clar que és difícil, però a mi em surt bé, saps? M'explico? Jo animo tothom a... Fes-ho, tio, fes-ho. Fes-ho i fes per altres camins que jo potser no he sabut anar o trobar i potser et surt bé, potser tens la sort, perquè també hi ha un punt gros que és factor sort, que això les coses com són, a vegades estar en un sitio adequado, en el moment adequado, allò és així, però sí, jo no desanimaria a ningú, perquè si és la teva il·lusió, tio, endavant, a tope. Ara, fota-li canya, saps? No, bueno, ja llegarà, ja em trucarà. No, màxim esforç. Ves tu a saco. Saps allò? Recordo que m'has explicat l'anècdota que hi ha un documental, crec, una docusèrie sobre Avicii. Ah, sí? Vam parlar d'això, és veritat. Sí. És veritat. Que ho vaig trobar molt interessant. Te'l vas veure? A mitges. No, vale. A mitges. Bueno. Vaig començar, però no sé, és allò que dius, veig un trosset ara i després ja... Ja, potser no saps el Sí. nom, O sigui, No, però està bastant bé. Hi ha una cançó de Avicii que m'agrada bastant, sí. Però que em vas explicar que amb la cançó quina era? La de Hey Brother. Ah, sí? Que no estava prevista que sortís tan bé. Sí, saps? exacte. Va ser... Acaba. Això. Ah, no? Bueno, era allò que el cantar, que era un sortir de la cançó. Sí, va ser. Com anava? Sí, va ser aquesta cançó. Sembla que... Sí, suposo que és aquesta tècnica que vam estar parlant. A la Bitxiquet, el documental que vaig veure, ell l'havia fet instrumental. I amb un concert, amb un macroconcert, ell va decidir, prèviament, que posaria un tio cantant, no me'n recordo el nom, sortia en el documental, i posava la veu en aquesta cançó. La gent, quan va anar al concert, va flipar perquè què era aquest tio cantant, i el van començar a... com es diu en català? Butxear. Bueno, criticar. Gràcies. El va començar a criticar, no sé què, fora, no sé què, i el tio, amb una interesa, ho estava passant fatal, però el tio va seguir cantant i tot, no? I la gent va començar a dir vaya merda de concert, vaya merda d'això que hem anat, d'aquest concert de Avicii que hem anat, que aquest tio cantant i tot, i era un tio que a la Avicii era un tio que deia no, és que això funciona, l'únic que no ho estan sabent veure, però és que això funciona. Aquesta cançó cantada amb aquest tio la van posar en no sé quin país, que està tot al documental, recordo si fa temps que el vaig veure, i allà va funcionar que te cagues, i arran d'aquell país o va començar a pujar a llistes a les ràdios i ara la cançó de Hey Brother la tens amb la cançó de Hey Brother, però en principi tan sols era la música. Exacte, però el tio tenia clar que diu, no, és que jo sé que això funciona i és molt guai tenir aquesta interesa i aquesta de... T'estan dient que no, que la gent no els agrada. No, és que això funciona, és molt guai això. Però també hi ha vegades que has de saber com recapacitar, parar, perquè potser no està funcionant, realment tampoc funcionarà. Potser està bé també saber canviar de camí. Tot i que tu tinguis una idea, ja pots anar per diferents camins. Correcte, sí. Però perquè digui un tio que això funciona és com... Tio, ets un geni, aleshores, perquè... Saps? O sigui... Perquè la gran majoria de gent diria vale, doncs l'he cagat, no faig això, aquest tio fora, jo no canta més a la meva cançó, no? Ho segueixo així. Però que tinguis la certesa, tu, de dir, és que això funciona. Aquesta gent no ho ha sabut veure, però això funciona. I després que funcioni és com, bravo, tio, em tec el barret amb
amb el que has fet, no? El pobre, el tio es va suïcidar. No sé si he fet spoiler, però suposo que ho sabeu tothom. Però sí, és que també estava... Va passar molt malament aquest xaval, no? Però em va flipar molt de dir, no, és que això és així, això funciona. Increïble, jo flipava, dic, ole, saps allò? Perquè jo sabia que diria, vale, pues ya no lo hago, saps? Si aquesta gent va dir que no els ha agradat aquest concert, ja no lo hago cantant. Sí. Però com que encara hi ha aquesta visió, crec que és bastant global, com que fer carreres que com això, periodisme o com teatre no està molt ben vist i jo què sé, tu quan vas a una entrevista de treball no sempre dius que ets actor, no? Clar. No, perquè quan ho deia em miraven i aleshores em començava a preguntar què has fet i tot, no sé què, i jo no he sortit, on t'hem vist, no sé què, i és que tampoc et troba gaire perquè, tio, m'estàs fent una entrevista de treball, què t'importa la meva vida personal, això, no? Y también va a yo creo que veuen que, bueno, ya está, el actorcillo que cuando le salga algo nos va a dejar colgados, por lo tanto ya no, y es que era automàtic, que ja no em deien res. Me recordo que aquesta última entrevista que vaig fer, que on encara estic treballant, no vaig comentar-ho. Què has fet? No sé què. Dic, no, he vingut unes feines, unes altres, no sé què, he fet això, he fet l'altre. Molt bé, algo més? Dic, no, res més. I pam, em van agafar, saps allò? Jo no sé si va ser per això, no? Però sí que jo crec que crees molt la por quan te'n vas a qualsevol recursos humans de qualsevol empresa, si dius que ets... És trist, realment. Que... Ja, però clar, ells també han de mirar per la seva empresa, que és otro mundo, no tiene nada que ver, però clar, ells diuen, hòstia, aquest tio potser em deixa per... Si és un músic, és un cantant, potser li surt un concert de no sé on, em deixa penjat, o és un actor, li surt no sé què, em deixa... A la Foster ho entenc, que la seva feina és buscar algú pel lloc que busquen i que en teoria no es deixi penjats i estigui el màxim temps possible, saps? Sí. Bueno, es pot mirar de moltes maneres, però sí, jo ho entenc, que busquin... Per això ja ho dic. Per això ja ho dic. Saps? En fi, Òscar, un plaer ha estat. Que... Ja està? Sí. Vale, sí. Si no, aquí enrotllo aquí jo saco i no mai. Ha estat un plaer. Moltes gràcies per venir. Em fa res, home, a vosaltres per convidar-me aquí. Tenim un petit detall per tu. Ah, sí? Ah, molt bé. Sí, home, sí. Oita! Vamos, teca, tenim esmorzar. Oh, que bo! Voleu? Sí. No, home, no. Home, jo comparteixo. No, home, per tu. Pues res, home. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per venir. Setmana que ve, nou capítol de Tu diem tot. Ens veiem. Un plaer. Adéu. Merci, Òscar. Moltes gràcies, guapos. Moltes gràcies.